I en futbol, el Mallorca s'ha posat en marxa avui de matins, primer dia de la pretemporada. El futbolista d'Albert Ferrer han passat les revisions mèdiques, ho faran pregruts entre avui i demà. Dimecres començaran els entrenaments a la gespa de Sant Bibiloni. Comença a caminar el Mallorca 2015-2016. S'han acabat les vacacions pels futbolistes. Avui, primer dia d'activitat. Els jugadors han canviat la gespa de Sant Bibiloni per la clínica. Tocaven les proves mèdiques rutinàries. Es faran entre avui i demà. Cristian Bustos ha estat l'encarregat d'inaugurar les revisions. Amb cara de son, el migcampista intentarà recuperar el seu millor nivell en la segona temporada en el club. Bustos de dins i la resta esperant de fora, amb les mateixes cares de son. Revisions també a José Luis Arana i cada vegada més jugadors a la sala d'espera. Amb Trullols, Brandon i Javi Ros han arribat també les bromes. Nicola Gulán demanava si s'havia d'esperar molt i aprofitava per fer de fotògraf. Aquesta temporada en el primer equip ja hi serà tots els efectes Brandon Thomas. El de Caladó d'aquesta manera completa una aspiració que ve de lluny. Dimecres serà la primera presa de contacte d'Albert Ferrer en la plantilla. A la ciutat esportiva se posarà en marxa la pretemporada i se cremaran els accessos de les vacacions.